Bon dia a totes i tots i gràcies per vindre a aquesta roda de premsa que té com a objectiu informar de les esmenes que hem presentat als pressupostos generals de l'Estat de la mà del nostre senador, Carles Mulet, que ens acompanya també avui i a qui agraïm la seva presència. Les demandes de Vila-real compten amb un important pes a les esmenes dels pressupostos generals de l'Estat, ja que ascendeixen a un valor de 12.150.000 euros. I en són 7 de les propostes que han presentat, les històriques, les que portem des de pràcticament tota la vida i que ho facin com ho facin i governe qui governe, sempre s'han deixat fora de les previsions. Sense entrar a valorar una per una les peticions, perquè ara les explicarà el nostre senador, sí que ens agradaria mostrar la nostra sorpresa en veure que la nova comissaria de Policia Nacional, de la que tant s'ha parlat últimament i que ja pràcticament se'ns havia venut com a que era imminent la seva construcció gràcies al PSOE de Pedro Sánchez i al treball de l'alcalde, ara veiem que no està inclosa en els pressupostos. Ens pareix vergonyós i una burla cap als nostres veïns i veïnes i també cap als professionals que cada dia intenten treballar en millors condicions i atenent a la gent de tota la comarca, perquè no se'ns oblide que la comissaria que tenim a Vila-real és un referent comarcal, estan treballant en unes instal·lacions totalment deficitàries i no havien inclòs aquesta construcció en els pressupostos generals de l'Estat. Això és una promesa contínua i ens ha passat a diari, és a dir, prometen, però mai arriba allò que la nostra ciutat necessita, com també pot ser el desdoblament de la Nacional 340, on es juguen la vida cada dia milers de conductors, o el pas soterrani de l'estació, que ni està ni se li espera, tot i que ha sigut una reivindicació continuada, no sols de Compromís, sinó també d'altres agrupacions polítiques, i la gent continuem fent ús d'aquesta passarel·la impossible que tenim ací a l'estació de Vila-real. Tenim ganes de veure canvis a la nostra ciutat, tenim ganes de que se'ns escolte i que per una vegada el govern central tinga en compte la ciutat, la segona ciutat més poblada de les comarques del nord. Però pareix que no, els nostres impostos no repercuteixen en la nostra gent i a canvi rebem 0 euros d'inversió. Té igual qui governe, si PSOE o PP, necessitem una veu valenciana per a que sí que ens tinga en compte. Afortunadament, contem amb Carles Mulet, que tot i formar part d'un senat envellit i que molts consideren poc útil, per a la ciutadania la veritat és que allí s'està fent una gran tasca i ell és l'únic que ens escolta i porta les nostres reivindicacions allà on calga. Per això li donem les gràcies una vegada més per acompanyar-nos i per ser la nostra veu allà al Senat. Moltes gràcies, Carles. Endavant. Bé, bon dia. En primer lloc, gràcies als companys de Vila-real pel treball que estan fent a l'Ajuntament. Un treball que, a fi i al cap, és treballar per a la gent del poble. Estem seguint aquesta oposició constructiva que se fa a pesar de moltes vegades les actituds que s'estan tenint per part del govern. Això transcendeix a totes les comarques, no és una cosa que se quedi únicament als municipis i moltes vegades també tenim vergonya aliena de veure certs comportaments i certes intervencions que després, com bé s'ha explicat, se queden únicament en allò municipal, perquè el que no podem entendre és com hi ha un govern en Madrid de PSOE i Unidas Podemos i les reivindicacions històriques de Vila-real no estan en els pressupostos i segurament tampoc veurem cap tipus d'esmena o cap tipus de proposta ni per part del PSOE ni per part d'Unidas Podemos per a poder incorporar-ho. Sabeu que ara s'ha acabat la primera tanda de negociació en els pressupostos generals de l'Estat, en el Congrés. Ha sigut una etapa molt complicada, la Covid ho ha marcat pràcticament tot, més del 50% dels pressupostos de l'Estat són per a polítiques socials, això vol dir que estem en una emergència social, però encara així nosaltres el que volem és que el pes poblacional que té el País Valencià se vegi reflexat en aquests pressupostos. I per primera vegada, gràcies a la tasca de Joan Baldoví en el Congrés, estem apropant-nos a aquest 11% de la població que l'11% dels pressupostos de l'Estat sí que aplega per al país. En aquesta primera fase ha sigut molt complicat el poder posar esmenes molt territorialitzades dels municipis. Ja entrem en la segona fase, el dia 23 se votaran en el Senat els pressupostos i estem en aquesta fase d'intentar pegar una segona passada per a totes les inversions municipals que fan falta poder incorporar-les.
Desgraciadament, aquestes peticions que ara parlarem són les peticions històriques de que, bueno, des que estic al Senat, però segur que va de més enllà, no? Està governant el PSOE, està governant el Partit Popular i continuen havent les mateixes reivindicacions. Això vol dir, no és que no tinguem imaginació, això vol dir que són les coses bàsiques que ni un govern ni l'altre han pogut ficar-los. I és una llàstima, no?, que aquests alcaldes que s'omplin la boca de grans gestors i de gran reivindicació de cara a Madrid després veuen el nul pes que tenen a l'hora de reivindicar. Perquè si s'ha ficat molt en qüestió sempre el paper de Compromís, a veure què pot treure Compromís a Madrid. I Compromís som un diputat i un senador. El Partit Socialista té diputats i senadors als quals ningú se li demana explicació del que fa. I un poc per a fer un repàs abans d'entrar les esmenes, en 2 mesos. En 2 mesos què ha fet Compromís, per exemple, en el Senat? Hem aprovat, a pesar de l'oposició del PSOE, la rebaixa de l'IVA musical dels instruments musicals del 21 al 10%. Hem aprovat, a pesar de l'oposició del PSOE, que se coordine el Ministeri a l'hora de gestionar l'ingrés mínim vital, que sabeu que està sent un caos. Estem parlant de la immensa majoria de la gent que té dret a aquest ingrés mínim vital no està rebent-lo, mentre sí a nivell autonòmic sí que estan gestionant-se correctament. L'ingrés mínim vital és un caos. Hem aprovat una moció, a pesar de l'oposició del PSOE, per demanar més acció per a la lluita contra el cotonet de les valls, la plaga que està amenaçant els cítrics. Hem aprovat, a pesar de l'oposició del PSOE, una moció en reconeixement als interins que estan en frau de llei, que és un problema que afecta totes les administracions, també l'Ajuntament de Vila-real. Hem aprovat una moció a favor de prendre un paquet de mesures per a lluitar contra el despoblament, que és un problema que sembla que únicament és allò de l'Espanya vaciada, però que en les nostres comarques tires 20 quilòmetres cap a dins i ja tenim aquest problema, no? Hem també aprovat una moció, a pesar de l'oposició del PSOE, per a que l'Estat assumisca el cost de les desaladores com la de Moncofa o la de Cabanes. Una moció per a reconèixer el sector apícola de la mel i demanar un etiquetatge més just. Una altra per a recuperar la dignitat dels ferrocarrils a les nostres comarques. Una altra per a que les cessions de les carreteres nacionals, quan passen a mà de l'Ajuntament, comporten sempre un finançament per a adequar-lo, no?, com a nou vial. És a dir, en 2 mesos hem aprovat 9 mocions i sempre en el vot en contra del Partit Socialista. És un poc simptomàtic, no?, de per a què estem treballant. I també hem aprovat una proposta de llei, que això és la primera que ho aconseguim, per a un finançament just del transport metropolità. Això per a contraposar, no? Ara pregunteu què han fet durant aquests 2 mesos o aquesta legislatura els senadors i els diputats del Partit Socialista, els diputats perquè únicament diputats d'Unides Podemos o inclús del Partit Popular. No han estat treballant per al nostre territori. Això han sigut propostes molt concretes que estan parlant del nostre territori front a altres partits que no sabem molt bé què estan fent allí, no? Allí van, així venen i s'omplen la boca de que estan treballant moltíssim i que estan fent moltes coses, són completament invisibles, com és invisibles la majoria d'alcaldes que tenim així a l'hora de reivindicar peticions per al municipi. Anant ja al que és el gros d'aquestes esmenes que anem a registrar durant aquesta setmana, està la construcció, com ha dit Maria, de la nova comissaria de la Policia Nacional. Han vist, no?, moltes promeses, molt de vendre-ho com ja que era una realitat, però aquesta reivindicació cal recordar, no?, que és un edifici vell, antic, i que no té les condicions que hauria de tindre. Nosaltres hem presentat una esmena per a aquesta construcció valorant-lo en 1,2 milions d'euros. Doncs fem la proposta. L'esmena la poden acceptar tal qual o poden transaccionar-la, si es pareix massa diners, si es pareix massa quantitat, però la fiquem damunt la taula ja que ells han sigut incapaços de posar-la en els comptes dels pressupostos. Una millora dels accessos a la ciutat per 1 milió d'euros. Continuen sent bastant deplorables. Ara venim per la carretera i hem vist conforme està, no? Després un dia en pluja, a una hora punta, una ciutat com aquesta mereix uns accessos més segurs que els que té el desdoblament de la Nacional 340 a pas per la ciutat en 2,5 milions d'euros. No? Això també és una petició que vam aprovar fa poc en el Senat. El que no té sentit és que abans, quan estava l'excusa de la AP7, sí que hi havia planificació per actuar en la 340, ara com hi ha l'AP7 per fi, després de la pressió de la ciutadania i de gestió pública, el que han fet ha sigut oblidar-se de totes les actuacions de altres carreteres, s'han oblidat de la 340 i els plans que hi havia, i nosaltres reivindiquem, no?, que la nostra aposta, òbviament, és el transport públic,
però mentre això no sigui extensible a tota la ciutadania, mentre no tinguem aquesta opció, perquè ara és una obligació, trasllat en transport particular, fa falta tindre les carreteres segures i fa falta aquest desdoblament de la 340 i sobretot això que comporta un finançament, perquè fins fa pocs anys l'Estat, quan te cedia a tu la titularitat de les antigues carreteres nacionals, això n'ha comportat en una partida pressupostària important per a que tu com a Ajuntament pogueres adaptar les carreteres nacionals al teu, com un nucli, com una carretera més del teu nucli urbà, no? Clavegueram, seguretat, mobiliari, això ha desaparegut dels pressupostos. També volem que això se torni a recuperar. El pas subterrani de l'estació de trens, que també la quantitat és 1.000 milions d'euros. Això pareix molts diners, però això és calderilla per a l'administració de l'Estat. Mentre veiem com continuen destinant barbaritats de milions d'euros en construir ramals d'AVE des de Madrid fins a capitals de províncies en les quals viuen menys gent, i aquesta pròpia capital, que la gent que viu en una ciutat com Vila-real. I això és una cosa bàsica, és el tren del dia a dia, el tren de Rodalies tan castigat que estem patint. Simplement demanem que això, el pas subterrani que hi ha d'una, que aquesta estació el tingui. Una intervenció per a la posada en valor del pont sobre el Millars, que està declarat bé d'interès cultural. 120.000 euros per a aquesta actuació. Hem lamentat molt la pròpia actuació que té la Confederació Hidrogràfica, la del Xúquer i pràcticament totes. Encara són uns organismes que recorden molt a la vella administració, no? Que són inqüestionables, ni fan ni deixen fer. Més quan estem parlant això de rius que estan molt prop del nucli urbà. No? Tu com a Ajuntament no deixen fer pràcticament res i quan li demanes actuacions per a tindre'l en condicions, per a tindre el cabals ecològics, per a aprofitar el riu conforme s'ha aprofitat, no? Perquè no és únicament una font per a treure aigua, és molt més, no? És el valor paisatgístic que té, el valor mediambiental. Veus com són administracions que no es pot dir pràcticament ni dirigir la paraula perquè estan damunt del bé i del mal. El que volem és que aquest pont del riu Millars estigui condicionat com un reclam més de l'oferta que pugui tindre patrimonial Vila-real i sobretot de l'entorn, no? Que s'actuï en aquest entorn del riu Millars, perquè pensem que té molta potencialitat com a conjunt del pont, el riu i tot el que això suposa. El condicionament també del riu Millars o més clar, no? Són dues partides. Una és el condicionament del pont i l'altra és el propi riu. Pensem que és un valor que s'ha de posar en marxa. No? I una altra és l'activació del polígon industrial de la CB10, amb 3 milions d'euros. No? També un poc el problema de la CB10 és no únicament així, no? També parlant d'això, ha desaparegut els pressupostos i la carretera que hauria d'unir de nord a sud del país i que seria molt important des de Vila-real poder arribar per la CB10 fins a pràcticament fins a Tarragona com una alternativa a l'A7, recordar també que a l'AP7, recordar també que ha desaparegut de les previsions del govern un cop s'ha rescatat l'AP7. Aquestes serien les esmenes més locals. Anem a presentar. Estem ara en aquesta fase d'estar recuperant dels municipis les aportacions. Estan sent molt interessants. Estem demanant actuacions per reforçar el servei ferroviari de la línia C6, però no únicament això. Volem que els rodalies apleguen com a rodalies fins a Vinaròs, i no que és ara, que no són rodalies, són regionals, que no funcionen, que no hi ha oferta, que estan en servei precari. Volem recuperar i potenciar la línia C5. Des de Vila-real se pugui anar perfectament, i no com ara, per exemple, fins a Segorbe, si farà falta, que hi hagués aquesta connexió entre les comarques. Ara és un servei molt precari. Volem que s'estudien ja quins accessos té que tindre l'antiga AP7, perquè l'han deixat ahir, i en teoria això s'ha d'interconnectar en els municipis i no hi ha cap tipus de connexió prevista. Hem estat durant dècades pagant de manera injusta aquesta autopista de peatge. El que volem és ara que la gent pugui accedir i volem que cada poble tingui el seu accés, que això és una cosa més tècnica que tampoc no anem a dir nosaltres on se tenen que posar cada accés, però sí que hi ha estudis per a veure com connectar-ho. No? Volem això, que la Confederació Hidrogràfica sigui una institució al servei dels ajuntaments i de la ciutadania. Volem en costes que hi hagi una planificació integral per a totes les comarques de Castelló i no com ara que es van un poc posant pegats allà on hi ha maleses, perquè això estem davant d'un canvi climàtic
segurament irreversible, en el qual haurem de repensar molt, no?, què fem en les nostres costes. Pressupostos hem aconseguit coses importants com era això, una major implicació econòmica per a lluitar contra les plagues dels cítrics. Això sí que està ja en la primera tanda de coses aconseguides. Hem aconseguit 400 milions més per a matèria ferroviària i estem encara en aquesta fase, no? El tema de l'IVA dels instruments musicals, el tema de l'IVA en les perruqueries també baixar-ho, que és una demanda que el sector està demanant, i és un poc ara en aquesta fase, no? Recuperarem aquestes esmenes als pressupostos i el que també volem deixar clar és que sabem que és molt complicat poder posar esmenes municipals, però el que sí que volem és posar-ho damunt la taula. De nou, que estigui a l'agenda política, perquè sabeu també els que esteu en política municipal que els pressupostos són una previsió de en què te vas a gastar els diners. No és ciència exacta. Moltes vegades, coses que tu has pressupostat després no se poden executar pel que siga, per problemes que sobrevinguts, per emergències, per canvi de prioritats. Això ho hem vist ara este any més que mai, en la política municipal també passa, no? Tu fas una previsió d'en què te pots gastar els diners i a vegades no te'ls pots gastar. Això sempre en Foment, que ha sigut la gran partida, sempre ha passat. Han executat un 30, un 40, com a molt del que s'ha pressupostat. I a vegades també al contrari. Hi ha coses que tu no tens previstes que les pots anar fent. Hi ha coses que estan en partides generals que se poden anar fent. Per tant, actuacions com el pas subterrani de l'estació, encara que no estiguen pressupostos, nosaltres anem a exigir que se facin, perquè hi ha partides genèriques per actuacions en Renfe i en Adif. Per tant, encara que aquesta esmena s'aprova o no s'aprova, encara que no s'aprovarà, nosaltres anem a portar-la fins al final durant tot aquest any, exigint que se complisca, exigint que s'actue, encara que no hi hagi partida. Per això estan els pressupostos, no? Per a no complir-los moltes vegades, no? O per a modificar-los, o per a treure els diners de partides genèriques. I el que anem a fer és, de cada petició d'estes, intentar primer que s'aproven i en cas de que no s'aproven, intentar que s'execute igual, de la manera que sigui. Intentar que si fa falta una actuació per desdoblar la 340, que almenys se firmen els documents previs per a que quan hi hagi disponibilitat econòmica se faci, no? El que hem de fer és posar l'agenda a Vila-real, perquè desgraciadament hi ha altres partits, des de l'Ajuntament o des de les Corts Generals, no estan posant en l'agenda. I l'única manera d'anar a solucionar aquests problemes és que estiguen damunt la taula, perquè si continuen en calaixos o continuen en rodes de premsa, que això se queda en la roda de premsa i després no va a cap lloc, és com no mai solucionaràs aquests problemes. I no sé si... Jo crec que ho has explicat molt bé, totes les iniciatives. Ara sí, moltíssimes gràcies, Carles, per la teva intervenció i per les explicacions que ens has donat. I ara, si teniu alguna pregunta a fer-nos, doncs estarem encantades de contestar-vos. Res? Doncs moltíssimes gràcies a totes i tots per vindre, a Carles per acompanyar-nos i fins la propera.